Soc estudiant de la UDG i tinc una discapacitat sensorial i fisicomotriu des de fa poc més de 4 anys. De mica en mica vaig començar a escoltar el meu entorn i vaig anar trobant el meu camí. Fins que un bon dia vaig tenir clar que el meu nou objectiu era lluitar per normalitzar la discapacitat en la societat. És per això que estic estudiant Ciències Polítiques i de l'Administració a la UDG. Vaig a classes presencials, per gaudir de les classes, per conèixer els companys i els professors. El treball coordinat que s'ha dut a terme des de l'àrea de compromís social de la UDG, l'ONCE i la Facultat de Dret ha estat clau per poder accedir als estudis com qualsevol altre universitari. Avui dia sóc un universitari més i gràcies als companys, al personal PAS i als professors, cada dia resulta més senzill formar part de la comunitat universitària. Cada classe, cada lliçó i cada xerrada em donen eines per poder transmetre millor la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat de les Nacions Unides, que forma part de l'ordenament jurídic de l'estat espanyol des de l'any 2008. Finalment, dir-vos que tinc la sort d'estar al capdavant de Multicapacitats, Associació d'Estudiants amb Discapacitat de la UDG, des d'on vetllem pels nostres drets. Hola, el meu nom és Isaac Pedrós, tinc 39 anys, soc estudiant de la UDG i estic afiliat a la ONCE.